Enguany arriba a la 19a edició, amb una programació diversa que tindrà entre el 16 i el 19 de novembre a Valls com a epicentre. S'hi han programat 7 companyies en 4 jornades que inclouen exposicions, tallers i 11 representacions d'espectacles adreçats a públic familiar, infantil, jove i també adult. És un festival que, com en altres edicions, hi ha companyies de moltes disciplines diferents, per a molts públics diferents, de diferents edats, és a dir, tant des del públic escolar com el públic més familiar, com públic adult. En aquesta edició hi trobarem dues estrenes, una d'elles l'estrena en català de La caseta de xocolata, de Teatro Los Claveles de Múrcia. També s'aposta fort per les companyies joves, com pot ser el cas de La dona calva, companyia que oferirà també passis exclusius per a escolars. La companyia La dona calva, que presenta la Caterina, presenta l'espectacle per instituts. Vaig triar aquesta companyia i per què fes els instituts? Perquè era una companyia jove i penso que està bé que també els estudiants, sobretot de batxillerat artístic, es puguin veure reflectits amb gent que ja està a dins del món professional, però que està més proper a la seva edat que no pas companyies més, podríem dir, més històriques, no? Companyies joves que contrasten amb la veterania de la de Toni Rombau, amb més de 50 anys de trajectòria, també present al festival. Si bé el Teatre Principal de Valls tornarà a ser l'epicentre del Guant, el festival també portarà teatrins de titelles a la plaça del Museu Casteller i funcions a altres poblacions, entre elles Tarragona.